Ens col·loquem sobre el mat, connectant la planta dels peus, deixant un quadrat per davant aproximadament i les mans a sobre les tíbies. Deixem la barbeta a baix, com si volguéssim dibuixar un gran cercle. Empenyem cap endavant, inhalem, obrim el pit i a l'exhalar fem una lletra C arrodonint vèrtebra a vèrtebra fins a les cervicals. Inhala, segueix, projecta endavant la columna, obre el pit, exhala, arrodoneix el ventre. Dos més, inhala, exhala, última, exhala, espatlles ben a baix, nuca llarga, fas una propera i aquesta vegada baixarem la columna vèrtebra a vèrtebra, començant pel còccix, sacre, lumbar, dorsal, costelles, espatlles. Inhales, pujo braços, exhala, arrodoneixo ventre i faig el mateix. Projecto endavant, inhala, obre pit, exhala, rodó. Inhales, exhala, inhala, exhala, inhales, exhala, última, inhales, exhala, baixo vèrtebra a vèrtebra. Tanco els peus a l'alçada dels ossos de les espines ilíaques, pressiono planta dels peus i les mans xocant al terra. Baixo la barbeta, pressiono el sacre contra el terra, espatlles també ben obertes i a l'exhalar la lumbar toca directament al terra. Arrodoneixo el ventre i mantinc a dalt. Busco amb els talons els ossos dels isquions, els aproximo i les mans les lligo per darrere. Pressiono dits petits i empenyo el pubis cap al sostre. Mantinc 2 respiracions llargues, agafes aire, exhala, inhala, exhala, inhala, obro dits en el terra i pressiono mans. Inspires pel nas i a l'exhalar puja els talons cap al sostre. Mantinc aquí dalt. Obro genolls, baixa la columna vèrtebra a vèrtebra. Exhalant. Tanco peus, tanco cames a l'alçada de les espines ilíaques i inhala. Exhala, segueixo. Inhala, pressiono metatarsos. Exhala, obre. 2 més, inhala. Exhala. Última, inhala. Exhala i mantinc a dalt la pelvis. Inhales. Pots rectificar els teus peus i empenyo 10 vegades el pubis cap a dalt. 1, 2 mentre exhales, 3, 4, 5, 6, 7, mantén a dalt la pelvis. Pujo un braç inhalant, exhala, pujo l'altre i mantenc. Relaxa els colzes, baixo una mica la barbeta, inhales i a l'exhalar baixo vèrtebra, vèrtebra. 2 mans a terra, un peu, l'altre peu. Rectifico la planta dels peus, els envio més endavant i articulo vèrtebra, vèrtebra. Torno a lligar mans, empenyo dits, pressiono. Baixo les espatlles, procuro buscar una respiració tranquil·la. Obro braços i elevo de nou pubis cap al sostre i talons. Baixo vèrtebra, vèrtebra aquesta vegada. Obro cames, aquí costarà una mica més articular. Inhales
Per tant, pressiona simplement glúteos cap a dalt. Al baixar, articula vèrtebra a vèrtebra. I inhales. Exhala, baixo vèrtebra a vèrtebra. I inhales. Exhala. 2 més, inhala. Exhala. Última, inhala. Exhala i mantén pelvis a dalt. Inhales. Rectifico els peus si ho necessito. Obro, tanca cames, pressionant la pelvis cap a dalt. 1, mantenint el paral·lel. 2, 3, fins a 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixo talons, inhalant, baixo vèrtebra, vèrtebra, exhalant. Flexiono un genoll, inhales, exhala. Baixo barbeta, pressiono els talons cap al sostre. Flexiona genolls, segueix mirant amb el peu al mirall del sostre, exhala. Inhales, pujo braços, exhala, segueix pressionant els peus i braços a baix com si fos una lletra L. El melic baixa cap a dins a la columna, exhala. 2 més. Exhala, el que tu puguis estirar les cames. Última, inhala. Exhala. Et donaré opció número 2. Agafes aire. Si tu vols, segueixes amb el mateix i si vols, baixo colzes cap al terra. Articulo inhalant. Exhala, pressiono talons. Inhala. 3. Inhala. Segueixo. 4. Inhala fins a 8. Última, agafes aire, exhales i flexiones els genolls. T'agafes les mans per darrere, empenys els dits cap al terra i puges rodonet. Mantén la lletra C, la corba de la columna, baix espatlles, inhala, exhala, baixo vèrtebra, vèrtebra, espatlles a baix. I inspires, pressiono els dits cap a baix, equilibra't. Inspires, exhala. Última, agafes aire, exhala. Mantinc. M'agafo els 2 turmells per fora i obro una miqueta les cames. Pressiono talons cap a la diagonal i busco una V baixa amb el meu cos. Mantinc. Agafes aire. Exhala, mantén. Una respiració més. Exhala i tanco peus. Puntes els peus. Mantinc l'equilibri igual. Si t'és molt complicat mantenir aquesta posició o et crea dificultat, pots flexionar una miqueta els genolls, inclús posar els talons cap a dalt. Mantinc. Agafes aire. Exhala. Deixa anar una cama, un braç i inhales, aquesta vegada la de la càmera. Exhala, pujo en petit equilibri. Inhales, canvia de braç, canvi de cama. Guia el moviment. Inhala. Exhala. Una més, inhala. Exhala. Flexiono genolls i baixo vèrtebra, vèrtebra. Una vegada més, inhales, exhala, elevo. Mantinc l'equilibri. Peus flex, m'agafo la part externa, obro cames,
pujo puntes, tanco peus, inhala, exhala, inhala, exhala, 2, inhala, manté l'equilibri, 3, última, inhala, guia el moviment, exhala, flexiona genolls i baixo vèrtebra, vèrtebra. Última pujada, exhala. Torno a connectar de nou els peus. M'agafo de nou o bé les tíbies o bé genoll on jo em senti còmoda i dirigeixo el cap cap a un costat, exhalant. Inhalem, centre, exhala a l'altre costat. Inhalo, centre, exhala, inhales, l'última, exhala, i des d'aquí dibuixo rodones. Baixo barbeta, agafo les tíbies si vols, i inspiro, pujo el nas, exhala, baixo, cervicals llargues, inhala, intenta buscar el moviment en el coll. Una més, inhala, mantén a baix, una boleta sota el coll i la pressiones, una boleta imaginària, vèrtebra, vèrtebra per pujar, canvi de costat, exhala, inhales, eleva un pensament al nas, exhala, inhales, espatlles a baix, exhala, inhales, última, deixo el cap a la línia mitja, la barbeta, i elevo vèrtebra, vèrtebra, un cercle elegant, inhala, xoca les mans, exhala, baixo, elevo la columna, 2 més, inhala, exhala, una més, inhala, exhala, i deixo anar els peus en flex. Braços s'eleven, inhala, exhala, baixo vèrtebra, vèrtebra. Inhales, elevo braços, exhala, pujo vèrtebra, vèrtebra. Faig una lletra C i 3 swimmings de rigor. Colzes dirigits cap a dintre, un swimming, 2, últim swimming, 3 swimmings. Flexiono genolls i busco la quadrupèdia. Mans a sota les espatlles, genoll a sota la cadera. La pelvis dirigit cap a dalt. La pelvis, el melic dirigit cap a dalt. Mantinc la quadrupèdia perfecta. Obro els dits de les mans, allargo còccix, allargo cervicals. I pujaré una de les cames. Començo amb la cama de la pantalla. Agafes aire. A l'exhalar, eleva la cama en línia recta. Inhales, baixes. Exhala, puja en línia recta. 2. Inhales. 3 fins a 8. Inhales. Inhales i exhales 5. Inhales, exhales 6. Inhales. 7, l'última. Inhales, exhala 8. Torno, xoco a terra, peus en flex. Genolls surten del mat. Força abdominal, exhala. Empenyo pelvis enrere, pressiono mans cap a baix, ve baixa invertida i mantenc. Respiro. 3 respiracions profundes. Inhala. Talons busquen el terra. Si necessites, flexiones els genolls. Inhala. 2. Última. Inhala. Exhala 3 i torno de nou a la quadrupèdia. Farem una pujada més. Agafes aire, comprova que estàs fent quadrupèdia i que tens
a l'abdominal actiu. Agafes aire. Exhala genolls. Traient aire. Inhales darrere. Exhala. Bé baixa invertida. La mateixa cama que has treballat, pots flexionar el genoll posat. La puges, la deixes sense pes. I la vas elevant. Progressivament. 2, 3 i una quarta. I manté la línia llarga. Pressiona el taló cap enrere. Respira. Agafes aire. Exhala, pressiona. 2. Una respiració més. Agafes aire. Exhala i el genoll va a buscar el nas. Força abdominal. Mantén. Tornen enrere. Inhala. Cames totalment en paral·lel. Exhala, genoll a nas i deixa passar el peu per davant. Mantén. Busca equilibrar els pesos davant, darrere i centre. Mantén el genoll ben alineat, 90 graus mínim, i queda el genoll al terra. Pressiona la mà al costat del peu en paral·lel a la cama de darrere i elevo el braç. Ara. Respiro. Obro el pit, estiro ungles. 2. Inhala i exhala. 3. Una més. Inhala i exhala. 4. Si pots, estira la cama darrere. I mantén. Respires. Dos. Inhala i exhala. 3. Inhala i exhala. 4. Torno a baixar el braç. Pressiono les dues mans cap a dintre i la cama se'n va enrere amb una V baixa. Torno a equilibrar els peus, mans, agafes aire i a l'exhalar xuclo terra. Quadrupedi així se t'ha modificat. Inhales, obro el pit aquesta vegada. Pressiono mans contra el terra a l'exhalar. Estómac ben amunt. Inhales, obro el pit. Exhala, pressiono mans 2. 2 últimes. Inhalo, obro el pit. 3. Última. Inhales, obre el pit. Exhala, contrau, gat enfadat. I amb aquesta lletra C vaig un palet enrere, però mantinc la lletra C. Intento buscar aquest estirament de la columna, molt específic, abdominals al dintre, corba a l'esquena aquesta vegada, i tal quan està, sense xocar terra, xoco les mans a genolls i mantinc. Mantinc aquesta línia, genolls en paral·lel totalment, i les mans se'n van a davant. Agafes aire i a l'exhalar els braços en paral·lel i tiro planxa darrere. I inhales, pujo, els braços em queden a dalt, potser han sortit de la pantalla. 2. Inhales. Exhala. 3. Recull el pubis. Última, agafes aire. Exhala, una quarta. Xoquen les mans i torno a la quadrupèdia. Canviem de cama. Cama de la pantalla, he girat. Agafes aire, a l'exhalar estira la cama. Peu flex, mantén, pubis amunt, vigila aquesta corba, no ens interessa. Agafes aire. Exhala, eleva cama. Recull el ventre, coxis llarg. Inhala. Exhales. 2. Inhales. Exhales. 3. Inhala. Exhala. 4. Inhala. Exhala. 5. Inhala. Exhala. 6. Inhales. Exhales. 7. L'última. Inhales. Exhales. 8. Recullo.
cames en paral·lel, inhales. A l'exhalar, peus en flex, genolls surten en quadrupèdia. Exhala, inhala i mantén. Respires. Desenganxa el peu, trec tot el pes i vaig elevant progressivament. 1, 2, 3, sempre seguint la línia. 4, mantinc. Agafes aire, exhala, pressiona el taló enrere. Inhala, exhala, 2. Última, inhala, exhala i recupero bé baixa. Inhales, exhala, torna de nou a la quadrupèdia. Respires. Inspires. Exhala, genolls fora, darrere, m'elevo, mantinc. Tornes a col·locar el peu on te la tenies, si vols tornar a fer els 4 per marcar-te bé, i les caderes busquen el paral·lel total. El genoll s'aproxima cap al nas, pot xocar directament i la mà passa per dintre. M'acomodo els peus, els pesos, si és necessari, mantinc el pit obert aquí, genolls al terra i comencem a fer la torsió. La mà plana al terra, l'altra mà sobre i obro en torsió. 2 mans en paral·lel, una mira dalt, l'altra present al terra. Si vols, pots estirar la cama de darrere, mantenint 90 graus mínim la cama de davant. Respira. 2. Inhala i exhala. 3. Última, inhala i exhala. 4. Baixo el braç per darrere, 2 mans, pots col·locar-la dintre, m'acomodo i ve baixa. Obro de nou plantes dels peus i flexiono genolls. Braços, busquen la quadrupèdia de nou si se t'ha modificat. Obro pit, inhalant. Exhala rodó. 2. Inhala. Exhala. 3. Una més, inhala, exhala 4 i amb aquesta corba pressiono mans enrere. No podràs xocar a terra perquè tens la corba. Nota el còccix com tira cap a baix i cap endins, la nuca llarga, els braços s'han quedat totalment sense pes. Agafes aire i a l'exhalar amb les mans toco cuixes, inhala, exhala. Planxa. Inhala, els braços estan a dalt en paral·lel. Pot ser que hagi sortit de la pantalla. 2. Inhales. 3. Pubis amunt. Abdominal i glutis actiu. Última, 4. I mantinc. Braços al terra. M'assento a un costat. I farem una nova seqüència. Cames en paral·lel, flexiono un dels genolls, l'altra cama queda estirada i baixarem vèrtebra a vèrtebra. Braços a baix, el nas xoca genolls per donar mobilitat, baixo vèrtebra a vèrtebra, espatlles a baix i inhales, elevo braços, barbeta entrada. Exhala, pressiona peus contra el terra, el que tens, i la cama posada. Inhales. Pots mantenir aquesta línia o pots obrir una miqueta el pit. Exhala, nas toca genoll, baixo vèrtebra a vèrtebra. 2. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. 2 últimes. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Farem una última, ara sí. Inhala. Exhala.
nas, busca genoll i mantinc. M'agafo directament al genoll i faig l'estirament simple de cames. Pressiono el dit, despedeixo la cotxoneta amb el dit gran i em busco col·locar damunt de la lumbar aquesta vegada. Com si fes un contrapès. Espatlles a baix, nuca llarga, estira cama i canvio una per l'altra. 2, pots agafar de fora cap a dintre, com si fossis un corredor, 4, o pots agafar-te el genoll directament, la tíbia. 7 i 8. Ara sí, flexiono les cames, mans darrere el cap i baixo vèrtebra. Flexiono els dos genolls, baixo, agafes aire, a l'exhalar m'agafo per darrere les cuixes, pots mantenir els peus en flex si vols i eleva la columna. Deixo el pit damunt de les cuixes i rodonet per pujar vèrtebra. Canviem de cama. La que s'estira ara és la de l'armari, peus flex, la tinc a terra, nas, toca genoll, exhala. I inhales, elevo. Intenta que la cama pressioni a terra. I inhales, pots mantenir aquí o pots obrir una miqueta el pit. Exhala. Inhala. Exhala. Dos últimes. Última. I inhala. Exhala. Agafo peu, el dit el despedeixo, dit gran, colzes cap endintre. 1, 2, fins a 8, 3, nas, busca melic, 4, 5, 6, 7 i 8. Mans darrere el cap, inspirant, baixo vèrtebra, exhalant. 2 peus en flex, braços pugen, inhala, exhala, elevo. Pit damunt de les cuixes, peus a terra i pujo vèrtebra. Seguim una més. El peu que hem treballat abans, comencem amb el de la pantalla, així em veuràs en els dos costats. De moment faig a l'intern. Les dues mans, una baix i l'altra se'n va enrere, tocant la cotxoneta. Intentaré buscar que el pes s'equilibri, per no deixar només un pes en un costat, en una articulació, en un grup muscular. El nas pròxim al genoll, peu al terra i aquest peu s'obrirà cap a fora. Exhales, eleves la pelvis, espatlla baix i obro el pit. Exhalant, respira. Una respiració més. El talòs ha pujat, exhala. L'espatlla de terra, sempre separada de l'orella. Agafes aire i a l'exhalar torno a pujar. Obro el pit, pots mirar la mà que queda a terra o la mà que et queda en l'aire. Exhala. Flexiona els dos genolls i estira cama contrària. Mateix, agafes aire. Ara veuràs la de la pantalla. Assegura que el peu està sobre el mat per no lliscar i l'altre peu el tens ple a terra. Busca aquesta sensació d'anar endavant, agafes aire, busca't el teu temps, sense córrer, i a mesura que ho vagis fent veuràs que agafes mobilitat i també entens una miqueta més els teus pesos. Respiro. Pots mirar a terra o pots mirar en l'aire. Eleva la pelvis. Agafes aire, exhala. Guia sempre el cos, agafes aire. Exhala, el pes se'n va cap endavant i elevo. La mirada pot anar a baix o pot anar a dalt. El taló puja, inspires i exhales, baixo, vèrtebra. O articulació per articulació en aquest cas.
L'últim d'aquesta seqüència, obro planta del peu, pots col·locar el peu enganxat o bé una miqueta obert, a la distància que et sigui còmode, i aquest peu que tens aquí davant, si pots mantenir un flex. Dos braços en paral·lel i aquest s'obre cap enrere. Pressiono amb la mà darrere i aquest se'n va lluny endavant, tot el lluny que puguis. Quan ho tinguis, o pots agafar-te per fora el peu o bé per fora la cama. En aquest cas, m'arriba la mà fora el peu, l'altra mà queda enrere i projecto la columna endavant. Pressiono el sotpopliti, que tinc la cama estirada contra el terra, i allargo els dos braços. Respires. 3 respiracions. Exhala. 2 més, inhala. Exhala. Última, inhala. Exhala. I mantén 2 braços. Pots creuar-los per davant i el genoll cau on es cau cap a genoll. Desarrollo braços i pujo bonet, vèrtebra, vèrtebra. Estira la contrària, flexiono genoll, el peu obert. O dirigit cap a la cuixa. Inhales. Exhala. Inspires. 2 braços lluny i aquest se'n va molt endavant, allà on puguis, i l'altre molt enrere. L'orella cau, o projectar la coronilla cap endavant. Mantinc, respiro, pressiono el sotpopliti, vaig buscant aquestes sensacions, buscant la respiració natural, sense tallar, allargo el braç darrere també, creu les 2 mans i el nas s'aproxima al genoll i puja el bonet, vèrtebra, vèrtebra. Flexiono les 2 cames, 2 respiracions, agafes aire, exhala, baixo, última, inhala, exhala, baixes i finalment, per acabar la sessió, baixarem vèrtebra, vèrtebra, flexiono els 2 genolls i obrim el pit cap al costat oposat on tinc els genolls. 2 genolls junts, peus en flex, 2 mans juntes. Segons com tinguis la pantalla, veuràs que tinc els braços a dalt, els tinc ben en paral·lel en els meus braços. Peus flex, agafes aire, puja un braç i a l'exhalar me'n vaig darrere, intentant tocar el terra. Mantinc. Inspires, torna de nou, exhala, recull. Inhales, obres, exhala darrere 2. Inhales, suavitza el coll, suavitza la boca. Inhala, exhala, inhala, exhala, farem una última, i inspires, exhales i mantens. Relaxa la gola, relaxa la boca, relaxa espatlles. I noto el pes de les meves vísceres. Respiro. Última. Exhales, sense moure braços, puja una cama inhalant. Exhala, la mirada queda al centre. Mateix a l'altre costat, 2 braços, 2 cames, ara veus l'esquena. Quadro una miqueta les caderes, peus flex, 2 mans, una sobre l'altra. Inspires, elevo el braç, exhala, jugo amb les meves espatlles, relaxo, espatlla de baix. Inhala, exhala, recull. Suavitza el cap. Inhales, exhala 2. Inhala, exhala. 2 últimes. Última.
mentir. Deixa anar la boca una mica, la pots obrir, relaxa el front i deixa caure les vísceres. Respira. Inhales. Exhala, recull. Puja des de la cadera, m'elevo dalt, torno a girar i torno a connectar peus. I començaré igual que quan acabaré igual que quan he començat la classe. Baixo barbeta cap a baix, projecto la cintura i inhales, comprova si estàs igual o hi ha alguna que ha variat. Articulo. 3 més. 2 més. 1. Col·loca els braços al costat del cos i fas 2 respiracions xocant mans. Exhala, espatlles a baix, inhala, exhala, aquesta vegada xoco mans i envio els 2 braços cap a un costat, una mà per davant i l'altra per darrere, giro. Inhales, xocant les mans, exhales, gires. Una rotació amable al llarg de la columna. Inhales, eleva braços, exhales, fins aquí la rutina. Gràcies.